Jogo da amarelinha na linha não vai pisar. Roger, pera. Espere um momentet, sisplau. Jogo da amarelinha é pra menina pular. Cuidado pra não errar. Que a vida é curta, menina, e nada se vai levar. Meu joelho amarelo vai do lado. Hi ha actors i hi ha bèsties actorals. Roger Pera és actor, bon actor, però també és una bèstia actoral. Potser no havia tingut ocasió de demostrar-ho tan plenament com ho fa ara en solitari en aquest espectacle importat de Broadway sota la influència de la direcció del cineasta Ventura Pons, cosa que fa l'efecte que es troba en un plató des d'on s'emet en directe el programa d'un showman popular. No és estrany que sigui així perquè Roger Pera ha manllevat d'un actor televisiu aquest guió i l'ha portat al seu terreny, amb algunes llicències d'adaptació que, ni que originalment passin a Manhattan, sembla que passin aquí mateix, gràcies a les picades d'ullet, entremig de les trucades, a referències locals i d'alguna mirada a la pròpia realitat personal del mateix Roger Pera, convertit en la ficció en un encarregat de prendre nota telefònicament de les reserves d'un restaurant d'alta volada i de distribuir les trucades internes de la casa, però sempre pendent d'un càsting com a actor al Teatre Nacional de Catalunya. L'obra, quina feinada, estrenada fa 2 anys a la sala Versus Glòries i ara reposada al Teatre del Raval, és un espectacle d'imitacions en directe que l'actor va alternant de trucada en trucada, posant veu al xef de l'hotel, a alguns dels clients més VIPs, a algunes de les clientes més pesades, a alguns dels clients més exigents, a algun empleat de l'hotel que té un os a l'esquena i a algun altre que ja té prou feina dalt al menjador perquè ell l'atabali. Això sense oblidar que es fa l'hora de dinar i que la cuina no acaba d'estar al dia i que són festes de Nadal i que l'hotel omple les reserves de les taules amb 60 dies a l'avançada i que té comensals il·lustres, com la cantant Madonna o l'actor Gerard Depardieu. Espectacle d'humor, però amb un aire d'un cert amargor, perquè el telefonista es troba atrapat entre la feina que l'ofega, perquè en el fons és l'últim mico de la cua, i les seves aspiracions d'actor fora del caos telefònic del restaurant de luxe. Més de 20 personatges prenen vida en els diferents matisos interpretatius de Roger Pera i que modela amb imitacions d'un guió que no permet ni un segon de repòs durant 1 hora i mitja. L'escenografia de Jordi Bulbena dibuixa també molt bé l'espai de baix del restaurant, on el luxe de dalt brilla per la seva absència i on es veuen unes canonades de desguàs, un vell armari arxivador, unes prestatgeries plenes d'andròmines, una taula desendreçada, un calendari amb el retrat de Núria Espert, que és el mite del futur actor Roger, i 3 telèfons que no paren de sonar alhora i que marquen a la vegada els canvis de personatge. Tot plegat arrodoneix un espai gairebé claustrofòbic el qual fa respirar i suar de valent la capacitat energètica de Roger Pérez en escena. Petite, petite fille, tu es là pour